Tenim lletres! Què? No pot ser! Ara, lletres! Han desaparegut les lletres! Ara què farem? Ara nosaltres al col·legi no tenim. Què? No pot ser! Ara, lletres! Han desaparegut les lletres! Ara què farem? Ara nosaltres al col·legi no tenim. Tenim que fer el que No siga. farem setmana cultural! Tenim que fer el que siga. Sí! Bon dia. No sé si s'heu enterat que han desaparegut les lletres de l'entrada dels Reis de Corella. I segurament farem exàmens i molts deures. A vosaltres no us agrada fer exàmens i deures, no? No. Les acabo de confirmar que si no troben les lletres, se suspèn la setmana cultural. Tenim que ajudar-nos a buscar alguna solució. Per favor, si no, algo ràpid. si no demà tinc un examen. Podem fer grups, cada un que vaig a fer un rincó i buscar les lletres. Tenim que trobar totes les lletres, així que penseu bé, perquè tenim que anar per totes les classes, per tots els llocs, per tots els racons. No, per això tenim que ajudar-nos, va. Tenim que ajudar a totes les classes perquè ens ajuden. Vale, ens farem. Adéu. Ahir venia d'entrenar i vaig veure uns pardals que estaven picant les lletres d'escola. Això no nos importa. El que nos importa és buscar les lletres. Tens raó, però tenim que buscar-les per tot el col·legi. Tenim que fer grups. Tenim que cooperar. Sí, però primer de tot tenim que demanar-li permís a la directora si podem buscar-la per tot el col·legi. Això no pot ser. Ens han furtat les lletres i tenim que buscar-les per tot el racó ja, o si no la setmana cultural s'arruïnarà. La Pasqua no pot estar així. Tenim que fer algunes activitats. Tenim que pintar, fer coses, moltes activitats, divertir-nos. Així en Pasqua. Tenim que fer moltes coses i això ens pot arruïnar. Tenim que buscar les lletres ja. Podem anar a parlar amb Marien per a veure què ha passat amb les lletres. Clar, sí, perquè si no tindríem que fer controls i exàmens i deures i jo Jo no vull. La setmana cultural és per Tenim que buscar-les. Ja, perquè si no només quedaria la setmana cultural i això és un rotllo. clar, Fer seria exàmens. molt avorrit tot el rato fer Fer exàmens. Tenim dret a una Millor, setmana ja, de descans. per activitats. Deuríem. A més que la setmana cultural fem tallers i donar. Ja, és molt divertit. Però que fer exàmens i de tot. Descansem. O si no, pues no anar al col·legi. No, això no. Tindríem que fer... Tampoc així, no. A veure, És una idea. És una idea. I és que... tenim que buscar-les i ja. Ja. Perquè si no, Per a poder fer la setmana setmana cultural. Sí. ¿Pero dónde? Per tot Per tot Per tot el col·legi. Sí, i per primera Mariem. Primera Maria. Tenim que anar primera de Maria. Primera, ja ho sabem. Tenim que anar a Maria. Després tenim que anar a Primer Paqui. preguntar-se a Maria i després anar a buscar-lo per tot el col·legi. Si Maria ens dona permís, clar que sí. Suposo que sí. Maria no da permís, Home. que no s'ha de dar permís.
dia. Bon dia, Marien. És que volíem dir-te una cosa que ha passat, és una cosa molt trista i volíem saber si... És que no sé com explicar-ho, que si podríem continuar en la setmana cultural, perquè ha passat una cosa que... Bueno, és que al entrar per la porta hem vist que ahir estaven les lletres i avui no estan. Això afectaria en el cas de celebrar la setmana cultural o... Volíem pedir-te que si ens deixaries el permís d'anar per classe en classe a buscar les lletres, perquè si se'ns quedàrem sense lletres, la nostra escola no tindria nom. I no voldríem que tots els alumnes feren exàmens, volíem que esta setmana poguem jugar un rato divertim. Em pareix molt bé. Si voleu podeu buscar per tota l'escola. Per les classes, per el pati, per on siga. I per que així podem fer la setmana cultural. Però no podeu molestar a ningú i amb molta educació. Recordeu, amb molta educació. És que si fem setmana normal tenim que fer examen i exercicis. Me gusta más fer tallers. No. Gràcies. Tranquils. Què us passa? Us puc ajudar en algo? Han desaparegut les lletres del col·legi. Han mostrat lletres a les Carles. Pots ser que per així has trobat alguna lletra? No, jo per així no veig res, però si veguera algo, pues avise, ¿vale? Que tingueu molta sort, eh? Sí, dígame. Vale, gràcies. Pareu, per favor, on aneu? Fran, les lletres han desaparegut i els professors ens han dit que si han desaparegut no podem fer classe de setmana cultural i això és el pitjor que podria passar. I tindrem que fer exàmens, quin rotllo! Vosaltres què creieu que podem fer? No sé, podríem... No sé, tu les has vist? Jo no. Doncs què podem fer? Pues, si voleu, podem anar al pati a buscar les lletres. És bona idea, però on podem buscar? Perquè... Per els columpis, per al gimnàs. Pues, si voleu anem a buscar, que si no podem fer la setmana cultural. Sí! Gràcies, Fran. De res, anem a buscar les lletres.
de Corella? Pues les lletres han desaparegut i no les trobem. Hem buscat per el pati, hem buscat per objectes perduts i no les trobem. Jo crec que Sabeu què? Jo sé una forma d'anar ràpid al pàrquing. Vos fareix bé? Sí!